tarda a tothom. Nosaltres som els alumnes de 5è A. Aquest és el meu company Agustí, el meu company Àlex, el meu company Kilian i jo, que em dic Paula. I avui us explicarem el conte del Patufet. Una vegada hi havia un nen que es deia Patufet i era molt petit, petit. Un dia, la mare era a la cuina fent una cassola d'arròs. Oh, s'ha acabat la sal! Jo aniré a la botiga i en compraré més. I la mare li va donar una moneda amb Patufet. Va sortir al carrer i es va posar a cantar. Patim, patam, patu, homes i dones de cap gent. Patim, patam, patu, no trepitgeu amb Patufet. La gent quedava parada. Quan miraven a terra, veien una moneda que caminava tota sola. En Patufet va arribar a la botiga. Vull un paquet de sal! La dependenta no veia ningú enlloc. Sóc aquí, crida en Patufet. Llavors, la dependenta va veure la moneda i va deixar el paquet de sal a terra. En Patufet va sortir al carrer i es va posar a cantar una altra vegada. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. La gent quedava parada. Quan miraven a terra, veien un paquet de sal que caminava tot sol. En Patufet va arribar a casa seva. La mare li va dir, estic molt contenta. Llavors, en Patufet va dir que volia portar el dinar al seu pare. En Patufet va agafar el cistell del dinar i se'n va anar. Pel camí va començar a ploure. En Patufet es va ficar a sota d'una col per no mullar-se. Un bou que passava per allà es van passar la col, en Patufet i el cistell. El pare i la mare van començar a buscar el Patufet, per tot arreu. Cridaven ben fort. Patufet, on ets? Llavors es va sentir una veu que deia. A la panxa del bou, on no hi neva ni plou, quan el bou farà un pet, sortirà en Patufet. Els pares van donar moltes coses al bou. El bou se'l va menjar, es va inflar i inflar, i se va fer un pet. I en Patufet va sortir i va quedar allunyat a la gran primària. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte